Hola, hola! Benvinguts un altre cop al meu canal i avui parlarem sobre coses militars, ¿vale? O tactical gear, es diu realment, ¿vale? Que bàsicament són objectes que els militars fan servir o inspirats, almenys, ¿vale? Jo ho tinc, m'ho he comprat jo mateix, no és cap col·laboració, ¿vale? Ho volia aclarir més que res. Ahir us ensenyaré una mica per si algú ho vol comprar en algun futur, ¿vale? I en algun futur també faré un review de quines coses m'han agradat, quines coses no tant i això. El que he comprat sobretot són bosses per... Bueno, una bossa gran, dues petites i explicaré una mica quan ho vagi ensenyant, ¿vale? Començaré amb la jaqueta, que és el que ocupa més. És una jaqueta aquestes que és amb moltes butxaques i tot això. I aquí hi ha una màniga que pots ficar un parche, vale? Que en un futur ja ficaré alguna cosa. Però la jaqueta com a tal doncs és còmoda, vale? I sobretot tapa molt. Me la fico perquè veieu una mica de com és. Sí, és una jaqueta, no hi ha cap més misteri. És waterproof i tot. Jaqueta feta, seguim. Aquí, el següent, això és la roba, Després hi haurà la xitxawai. Uns pantalons que són més resistents de lo normal, que si fas un tallet o alguna així, doncs uns pantalons d'estiu que són més resistents, amb diverses butxaques, amb això d'aquí que pots penjar alguna cosa. Bueno, són uns pantalons normals corrents que l'única cosa és que són més resistents. Ja està, per anar a la muntanya o entrenar per l'Spartan o alguna cosa així. Vale, doncs ara venim ja amb xitxes. He comprat aquesta pulsera, vale, que té una brújula que funciona, un pito, vale? Un ganivet petit i aquí, que pots ficar un flint i després pots fer foc, vale? Pots fer la xispa i fer foc. Què té de guai això? Doncs bàsicament, si tens una emergència i necessites una corda, doncs pots desfer això i tens una corda. És una anècdota més. Per això es farà servir més que res per la brújula, que va bé, i el pito, per si necessites alguna cosa en una emergència, ¿vale? I també queda guai a la pulsera, com una pulsera. Mira, me la fico i això ho veieu. I si no ho tingués a la muñeca, doncs ho puc ficar a la motxilla lligat. Sí? És una pulsera. Vale, me la trec ara perquè fot una calor horrible. I mira que estem a juny. Aquí tens una bossa. Una bossa que pots obrir i tancar, pots ficar el mòbil, la cartera, un boli que us ensenyaré després, vale? Que aquí ho pots penjar a la motxilla també, i aquí ho pots penjar al cinturó. Fiques aquí el cinturó, tu fiques a la carrera i... per us feu una idea. Penseu que te porto el cinturó, ho puc ficar aquí i puc manipular i fer de tot. Ho vaig veure i em va semblar molt útil perquè si no fa falta que porti el mòbil i tot això a les butxaques, jo ho puc ficar aquí, vale? I també pot ser un compartiment més per la motxilla, que pots enganxar-ho també amb això del cinturó o amb això. Després tinc aquesta bossa d'aquí, vale?
I aquesta bossa té això per cinturó o per ficar la motxilla a l'exterior de la motxilla o a l'interior de la motxilla, que després us ensenyaré la motxilla. Aquí pots ficar algun parxe més. He ficat aquest d'aquí dels Estats Units perquè m'ha semblat que pot quedar bastant guai. I això, té un compartiment gran aquí que ficaré el que està a l'interior, ja ho organitzaré d'alguna forma. Aquesta bossa el que tinc pensat és fer una bossa mèdica, vale? Que hi haurà unes tisoretes, gasses, tirites, betadine, desinfectants i tot això, vale? De moment tinc a l'altre interior una manta tèrmica, vale? Que és molt barat, això és molt barat. I bueno, això serveix per si tens fred o si estàs amb molts pocs graus i caus a l'aigua, doncs això serveix i te pot salvar la vida. Què més tenim? Doncs un torniquete, vale? No ho trauré perquè està molt ben desat, però això el que serveix és si et talles o tens te pica alguna cosa, doncs te piques això i fa que no arribi la sang a la teva extremitat. Per això serveix. Doncs això anirà en aquesta bossa. La bossa de dins, aquí tens per ficar coses, que després ho ensenyaré. Està molt xula. Sí? De moment ficaré això i després ja ho organitzaré com a mi m'agrada. I ja ho ficaré dins el que us ensenyaré ara. El següent que us vull ensenyar és val molt la pena tindre aquest aparato en un futur al cotxe, vale? O almenys a la butxaca, perquè si tens un accident doncs val la pena. I és aquest aparato aquí que serveix, doncs, treure això i aquí pots tallar el cinturó. Just amb això, vale? I no pots fer mal ni res. A veure, si fiques el dit, lògicament. I aquesta part d'aquí, si es pitges, pots trencar el vidre qualsevol vidre, vale? Per això és només d'emergències. Si ho compreu, si us plau, ho feu servir com a una emergència i no més. Doncs això ho ficaré en la bossa aquesta i ja ho organitzaré tot. La pròxima cosa, aquest és molt interessant perquè no ho recomano a la gent que ho tingui, vale? Però jo treballo a un lloc que té molts vidres i si hi ha una emergència doncs ho faré servir, vale? I també doncs és bastant útil perquè és un boli. En aquest cas venen amb cartutxos així, que això és la tinta, vale? És un complement que ve. I venen 4. Doncs aquest poli, vale, serveix. Aquí tens per trencar el vidre, vale? I aquí tens que ser més agressiu i fer el típic cop, però l'interessant és que tens un poli per escriure, vale? I estic buscant alguna cosa, però no veig cap paper per aquí. Així que per escriure i ja està. A veure si... Bueno, necessita... Bé, és igual. Sí. Un boli. Que això ara ho guardo i això ho ficaré sobretot a l'altra bossa. En aquesta bossa d'aquí, perquè té un compartiment just a l'esquerra, aquí. Us ho fico i ho veureu. Veus? Doncs es fica aquí pots ficar el mòbil, la cartera, etc. Els medicaments, si tens alguna malaltia, doncs això va molt bé, portar una cosa d'aquestes. El fiques al cinturó i no molesta. Doncs ara això ho trec i després ja ho ficaré. Vale? Doncs el boli aquest és metàl·lic, és totalment metàl·lic, sense fer propaganda. Bueno,
o no s'escoltarà. Però és metàl·lic. Això ho ficaré aquí, ho guardo i ja està. Això venia així tal qual, doncs aquí ja tenim la bossa aquesta completada i aquí també pots penjar qualsevol cosa i ja està. Això ho tanco. Vale, els cinturons. El cinturó que venia a l'altra bossa, vale? No és aquest, perquè m'han vingut 3. Així que això. Aquests cinturons són guais perquè són tàctics. Tens el cinturó que pots ficar al pantaló, però l'interessant és això. Tens això, fas així, clac, i ja tens descordat, vale? I després, per cordar-t'ho, és ficar aquí al mig, fas així, i ja està. És un cinturó normal i corrent. L'única cosa és que té aquesta cierre, o això, i ja està. I m'ha semblat almenys curiós. Vale, després, i finalment, tenim la motxilla. Doncs aquesta motxilla he ficat els parxes, un d'Inglaterra i un A positiu, per qui és una mica llest, pues, podrà saber, vale? Que és el tipus de sang que soc. Sé que és informació personal, però no és relevant en aquest cas, vale? Així que aquí tens l'A positiu. És una super motxilla que aquí pots penjar alguna coseta i això. És que realment té diversos compartiments, té un aquí dalt, tot això és un altre. Al darrere té un altre i a veure si es pot fer. És així. I l'altra banda, pues, aquí tens el coixí per no fer-te mal ni res, aquí per enganxar qualsevol cosa. El que a mi m'ha agradat molt és això, que pots lligar-te aquí i hi ha un altre aquí baix per anar a córrer o fer qualsevol esport. I també m'ha agradat molt és això d'aquí dalt, que pots agafar així. És una motxilla normal i corrent. Vale? L'única cosa és que en teoria és waterproof. Que si plou una mica, doncs no li passaria res. I ja està. Vale? Aquí té això per fer-ho més petit. Si no, això se transforma d'així a així. I ja està. Tinc pensat comprar un altre parxe per ficar-ho a la motxilla o a la jaqueta i ja us tindré més que informats en algun futur. Espero moltíssim que us hagi agradat aquest vídeo ràpid, però crec que interessant. A veure si podeu agafar alguna idea, vale? M'hagués agradat comprar algun prismàtic, però no me'n fiava, i per una cosa d'aquestes potser val més la pena, doncs, deixar més la cartera i no estava gens per fer això. Doneu like si em voleu ajudar, subscriviu-se aquí baix, que és gratis de moment, així que aprofiteu i m'ajuda moltíssim a seguir endavant i a fer vídeos. Un altre cop, moltíssimes gràcies a tothom que em veu els vídeos, que em veurà els vídeos en un futur i tot, i poc més. Així que ara ordenaré tot això i ja em prepararé per entrenar per l'Spartan, que ho tinc en uns mesos, a l'octubre per ser exactes, i ja està. La cosa que us recomanaria més en fer en un futur és una bossa així,
i sempre portau a sobre, vale? Perquè mai se sap si normalment la gent que està pel carrer pues, t'ajudarà, vale? A una ciutat o un poble. Però si estàs per una muntanya o viatjant, doncs sempre va bé portar una cosa així, vale? Unes tisores petites per si necessites tallar les tirites o alguna amb un desinfectant que després ficaré i tot. Si voleu faré un short quan tingui això completat i així ho podeu veure i això, vale? Així que moltes gràcies per veure el vídeo i ens veiem doncs al pròxim vídeo. Adeu!